Em veus aquí? Sí. Sí. Ah, però potser tampoc hi va, eh? Sí. Podem posar les caretes, no? Pujar-ho primer i posar les caretes. O sigui, només que pilli. Què? Ah, molt bé. Pillao, loco. Sí, Bravo. un poco de lado. És igual. Petitano, petitano. Això ha d'anar cap aquí. Aquí. Però que és un muntadillo. Això ho podríem posar una aquí sobre.